Doncs tenim amb nosaltres el fundador de Viento en Popa, l'Àlex Salinas. Àlex, bona nit. Hola, bona nit. Llavors, pel que hem entès amb el reportatge, vosaltres sou un taller mòbil. Aneu fins a les embarcacions que s'han de reparar i feu la vostra feina. Sí, som un taller mòbil. O sigui, nosaltres, quan vam fer el nostre model de negoci, quan vam fer el nostre pla de negoci, no, vam considerar que no era un fet rellevant el tenir un taller fix en un port. Aleshores, de fet, el 80% de les operacions es fan directament a les embarcacions o a varador. Per tant, no creiem necessari el tenir un taller, o sigui, el tenir un lloc fix de treball. I com se us va acudir amb aquesta idea? Bueno, tots els que vam crear l'empresa hem treballat en el sector i vam valorar que no era necessari, o sigui, no... No enteniu el per què hi havia tallers d'embarcacions fixes. Exacte. Pensàveu que era molt més pràctic poder anar amb la barca de reparacions fins al lloc que fes falta i ja està. I us està funcionant. Sí. Sí, estem molt contents. De fet, estem ampliant, tenim feina i la cosa funciona. Els creadors de l'empresa de Viento en Popa sou tots del sector, em deies. Sou tots mecànics? Bueno, hi ha una part de mecànica i una part electrònica. Aleshores, tots estem vinculats al sector nàutic i sí, som tots. Molt bé. I a banda d'aquest taller mòbil, heu pensat en obrir-vos a noves línies de negoci? Sí, hem valorat, però bueno, a anys vista, l'ampliar el nostre ventall, no? De fet, ara no és el moment, però no descartem ampliar. Perquè vosaltres sou d'Arenys, però ens deies això, que abarqueu tot el que seria la costa maresmenca. Llavors, la vostra idea és abarcar tota la costa catalana. Sí, bueno, de fet, quan dic ampliar negoci, potser no amb la mateixa línia, però sí donar servei d'altra manera al sector. Ah, altra mena de servei, com per exemple què? Charter o diferent. Molt bé. De moment no volem donar més informació. Com és que vau decidir impulsar aquesta empresa? Ho veieu clar, però en quin moment vau dir, vinga, ens atrevim i ho fem? Per què ho vau fer, això? Home, després d'haver experimentat en el sector, vam valorar que realment el Maresme és una comarca oberta al mar i creiem que fer alguna cosa diferent havia de donar resultat. És un bon lloc per emprendre, el Maresme? Jo crec que sí. Molt bé. Perfecte. I ja per acabar, que ens queden uns segons, quin és el factor F d'Àlex Salinas? Quin és aquell ingredient que poden fer servir els emprenedors que et sentin? Jo crec que sobretot la constància i el no donar-se per vençut mai, el tirar endavant amb moltes ganes i ser constant. Molt bé. La constància és un dels factors F que més s'ha repetit al nostre programa i de fet ens agrada molt. Moltes gràcies, Àlex, que us vagi molt bé. Gràcies i bona nit. Gràcies.